Ei, tu, sí, que sé que estàs buscant un professor per aprendre català o per preparar-te per algun examen oficial. Sé què estàs buscant i ho tens aquí. Tant si no parles català o fa poc que el parles, com si ja el parles bé i necessites una titulació de català, apunta't als meus cursos. Aprofita ara perquè hi ha un 20% de descompte en tots els cursos. O també si vols classes particulars. Si vols saber el meu mètode d'ensenyament, demana una classe de prova. No et despistis i inscriu-t'hi. T'hi esperem. Myself all night that I'm addicted.